Hola, se'm sent, no? M'han agradat aquestes paraules, es nota que les vaig escriure jo. Deixeu-me provar primer... Sí, molt bé. Doncs, bueno, com m'han presentat, realment és un tema que m'apassiona perquè té molt a veure amb com ens sentim les persones. M'ha agradat molt tota l'explicació de l'Òscar. Crec que m'ajudarà també a poder també, a partir del que jo us explicaré ara, lligar coses, però anirem una mica més a concretar què fem amb tot això que ara sabem sobre l'autoestima. Potser utilitzarem un altre tipus de llenguatge, penso que és un llenguatge que almenys a mi em serveix per explicar a vegades conceptes difícils i fer-los una mica més entenedors. Per tant, a mi el que m'interessava molt, sobretot al començament, quan jo penso en l'autoestima, és pensar sobretot que té dues parts. Hi ha tota una part de com jo puc brillar, com jo em puc sentir bé amb mi mateixa, com jo puc sentir que tinc unes competències, i després hi ha tota aquella part d'ombra, de coses que a mi m'avergonyeixen, que m'incomoden, que a vegades no soc conscient perquè me són prou molestes i per tant les tinc una mica com amagades. Si no treballem les dues parts, l'autoestima és coixa. Treballar-la des d'allò que em fa sentir bé em pot ajudar a tirar en algunes situacions, però si no m'apropo amb amor amb tot allò que no m'agrada, sempre hi haurà moments en què em sentiré en perill o molt fràgil i això ens deixa una miqueta desequilibrats. M'ha agradat també quan l'Òscar ha parlat del diàleg intern. Per mi és absolutament bàsic. Jo ja fa dies que estic pensant en aquesta ponència, com de tot el que pots dir d'autoestima, no? Intentar triar què et sembla que en l'estona que tinc pot ser molt útil. Pensava sobretot en aquest què ens diem a nosaltres mateixos. Com ens parlem a nosaltres mateixos, quina és la comunicació que tenim amb nosaltres és absolutament essencial. Per tant, revisa'l. O sigui, cada dia, si us gravessin el que us dieu vosaltres i us escoltéssiu, s'us posarien els pèls de punta. Per tant, com seria per vosaltres, de tant en tant, parar i dir què m'estic dient a mi mateixa, què m'estic dient a mi mateix? Al final podem utilitzar coses que tenim tan a mà com tenir al mòbil alguna alarma, algun recordatori que em digui para un moment, en què penses? I donar-me compte del que penso, com em fa sentir i poder regular tot aquest reguitzell de paraules que ens anem dient. Sembla una cosa molt òbvia, però jo us vull recordar. Estem en continu procés d'aprenentatge. Tota l'estona fins l'últim dels nostres dies. No cal que ens surtin les coses bé de seguida, no cal que fem les coses d'una manera determinada. Estem en continu aprenentatge, que vol dir també en contínua evolució. I com ha dit l'Òscar, sigues amable amb tu mateix, però aquesta és la part essencial. Aquesta és la part que depèn 100% de nosaltres. Hi ha coses que estaran fora del nostre control, però aquesta està a les nostres mans. Com a diàleg intern, jo fa anys vaig sentir aquestes frases que me semblen molt potents, que quan les vas dient i quan les vas deixant sentir, veus on tens dificultat, quan tu dius jo m'estimo, i notes que a vegades et costa una miqueta dir-te això, jo m'accepto, que és un concepte molt potent que vol dir amb tot allò, tal com és ara, jo em respecto, que voldria dir que em cuido, que atenc les meves necessitats, segueixo una mica les meves emocions, i aquestes dues parts de amb tot el que tinc de bo, que ja a les nostres alçades, que ja som adults, hauríem de saber tot allò que tinc de bo, ho hauríem de poder tenir ben identificat i fer tot això de respectar-nos, d'estimar-nos, acceptar-nos amb tot allò que tinc per millorar. Fixeu-vos que la manera d'expressar-ho és allò que tinc per millorar, que és ara potser no m'agrada, però això està en moviment, puc prendre acció per fer que això sigui diferent més endavant i que a més dependrà de mi. O sigui, en aquestes frases per mi hi ha un resum molt potent de com puc anar treballant aquesta autoestima i com puc, quan me vagi dient això, com puc veure quina és la frase que més m'està costant dir, on he de prestar més atenció. Per mi seria aquesta imatge,
tot allò que hi ha de bo en mi i tot allò que tinc per millorar. És com que tot això ha d'anar integrat. Si no ho integro, si no sento que tot això sóc jo, el treball en l'autoestima acaba sempre tenint un punt molt coix. Incident amb el tema del diàleg intern, que les paraules no són innocents, la gent que em coneix sap que ho dic moltes vegades, cada paraula ens porta a una emoció diferent, segons com ens diem les coses. Per exemple, jo poso aquesta expressió que canvia molt la sensació, que és no tenim problemes, me direu, no m'ho comprareu d'entrada, ja ho sé, però com seria dir-ho? Hi ha situacions a la vida, jo tinc contínuament situacions que he de resoldre. Proveu ara de dir dins vostre, tinc un problema, i ara què us passa fisiològicament? I ara digueu-vos, tinc una situació a resoldre, mireu què passa corporalment. Si hi ha alguna diferència, veureu que no són realment innocents les paraules, que treballar en la manera de dir-nos les coses ens fa realment un gran canvi, i això també està a les nostres mans 100%. No som un desastre, quanta gent s'ho diu això, no cal que m'aixequeu les mans, ho podeu guardar per vosaltres, però em puc imaginar que molta gent s'ha dit, segurament en algun moment del dia, soc un desastre, soc un inútil, soc molt torpe, us asseguro que no és massa útil. Si jo creies que això fos útil, quan jo treballo amb les persones els diria, digue't això durant 5 minuts al matí, 5 minuts al migdia, 5 minuts a la nit durant 2 setmanes i veuràs que estaràs de puta mare d'aquí un mes. Normalment no és així, normalment dic el contrari. No ens ho fem més difícil perquè llavors costa molt més avançar. No sóc un fracassat, només a vegades tinc resultats que no són els que jo espero, he de fer alguna altra cosa, he de prendre alguna nova capacitat per aconseguir el que jo vull. Canviar el relat, canviar la narrativa, realment us canvia tota l'emocionalitat i, per tant, la capacitat d'avançar. Per tant, aquest crític que tenim intern, aquest jutge que està dient bé, malament, correcte, incorrecte, massa, poc, que compara amb el que hauries d'estar fent, deixeu-li el volum una miqueta més baix i jo recomano sempre molta més curiositat. Com és que faig això? Què és el que m'està passant a mi respecte a aquesta situació? Com és que em sento així? Què és el que m'està agradant o no d'això? Gràcies. Des d'aquí, des del menys judici, més curiositat, percebeu també una miqueta què passa amb vosaltres. Què passa amb el jutge intern? Què passa amb el crític intern? Que realment té una intenció positiva, ja la veurem després, però no ens ajuda. Com seria també fer-ho amb els altres? Perquè quan ho fem amb els altres i els jutgem i els critiquem, i és així, també ho estem fent amb nosaltres. Com seria començar a deixar de fer-ho amb nosaltres i començar de fer-ho amb els altres i començar a tenir la curiositat de què fa aquesta persona, per què ho fa així, què deu haver darrere i poder-nos relaxar una mica. Quan ha parlat abans l'Òscar de l'autocompassió, jo faria una distinció entre ser compassiva amb mi mateixa, que ho soc, i enganxar-me en l'autocompassió. L'autocompassió per mi va associat a la frase pobre de mi. Pobre de mi, que injust que és això, per què em passen aquestes coses, amb la bona persona que soc. Normalment, entrar aquí i quedar-nos aquí molta estona tampoc no ens és molt profitós. És entrar en el drama, la vida és molt injusta, tot me passa a mi. A algú li sona tot aquest tipus de diàleg intern? Segur que no, però jo ho he sentit fora d'aquí amb algunes persones. Jo utilitzo molt el sentit de l'humor. Jo aquest meme l'he enviat moltíssimes vegades i la gent me l'agraeix perquè una mica posa en imatge allò que ens passa en el moment en què entro en aquell bajón, què em passa amb el meu diàleg intern. És inevitable segurament entrar-hi, però cal que ens hi quedem molta estona. Jo sempre dic, durant uns minuts, jo a vegades me dono dret de 5 minuts d'entrar allà, quina ràbia, i per què? I després dic, va, sortint i anar tirant. El sentit de l'humor és una gran eina, perquè és un riure'ns de nosaltres també com en què ens relaxa i ens permet una mica com deixar anar aquella estructura rígida. Recomano molt els canvis de perspectiva, la manera diferent de veure les coses.
per mi és molt important el concepte de... Se'm sent? Sí. Ni defectes ni virtuts. Com relativitzar... Sí? Com relativitzar en lloc de dir defectes i virtuts i dir simplement tinc estratègies o dinàmiques, a vegades útils, a vegades me permeten aconseguir el que vull, a vegades són un límit o em bloquegen. I poder-ho neutralitzar. Tot allò que jo faig, ni bo ni dolent, diguéssim, sinó, si ho tinc, vaig a veure què em puc fer. Per exemple, la tossuderia, si la sé gestionar bé, em permet tenir molta determinació. I, carai, la determinació a mi m'ha ajudat moltes vegades a aconseguir el que vull. Quan la determinació és en excés i simplement m'he quedat una mica rígida i enganxada amb un sí, ho vull i no vull pensar en res més, llavors és una limitació. Per tant, allò que jo faig no és tant bo o dolent, sinó en soc conscient que això és una cosa que jo faig, com ho puc fer al meu servei i no que allò m'utilitzi a mi, i d'aquí per això és tan necessari l'autoconeixement. Sobre l'autoconeixement abans pensava que a vegades crec que coneixem més com funciona el nostre mòbil que com funcionem nosaltres mateixos. I no sé què és el que ens impedeix, si som realment el més interessant que hi ha al món, i penso que tot allò que ens passa al final és per conèixer-nos una miqueta més. L'exigència, que surt sovint també quan treballo tant amb persones com amb equips, té una línia fina entre que sigui útil, perquè evidentment m'ajuda a tenir èxit o aconseguir objectius, però si és contínua, el que fa és bloquejar-me, fer-me sentir tremendament insatisfet, no permetem celebrar el que ja tinc, etc. Algú li deu sonar també, veig alguna expressió de m'està sonant això. La generositat, que és un exemple que poso sovint, aparentment és una supermega virtut. Jo dic, vigilem, potser és la meva mirada, que sempre vaig una miqueta més enllà. Què hi ha darrere d'algú que és molt, molt generós tota l'estona? A vegades em fa sospitar si no és una estratègia, quan és en excés, per voler realment captar l'atenció dels altres, no? I la por a no vull estar sol, vaig a donar-ho tot. I potser és un donar-ho tot de coses que ja ni tinc. Per tant, vigilem també amb aquesta generositat, perquè si és en excés, fins quin punt és una estratègia que no és molt sana. Si és la justa i necessària, llavors ens pot estar ajudant a tenir bons vincles amb les altres persones. Sí? S'han d'entendre una miqueta el concepte de ni conceptes ni defectes ni virtuts, sinó dinàmiques, estratègies, capacitats. Hi ha un exercici molt potent per treballar el diàleg intern, que és davant d'un mirall. És interessant perquè quants de nosaltres ens mirem cada dia al mirall per pentinar-nos, però no sé si ens mirem als ulls i ens diem alguna cosa. Jo us ho proposo a partir d'avui, que ho proveu. Almenys al matí, com seria començar el dia, mirant-nos directament als ulls. Primer fins i tot simplement sostenir aquella mirada, si no voleu no us digueu res, sostenir-nos la mirada, estar allà amb nosaltres en aquell moment i fins i tot fer-nos aquesta pregunta. Què seria necessari per tu, en què et puc ajudar? Perquè al final, qui et fa companyia tot el dia, qui està amb tu tota l'estona, ets tu mateix. Com seria col·laborar ja des del matí? L'exercici del mirall és molt interessant. Si podeu anar allargant el temps, mireu un minut, després 2, i després cada vegada que us mireu poder-vos dir alguna cosa interessant. I aquesta és una part també molt potent, sembla que l'Òscar també l'ha anomenat. Com ens expliquem les coses que ens passen? Hi ha un concepte que vaig sentir també fa anys, que és l'storytelling, que em sembla que en publicitat es fa servir d'una manera concreta. Jo quan treballo l'storytelling me refereixo a l'storytelling vital, o sigui, la història que jo m'explico. La història que jo m'explico sobre coses que m'han passat, me l'explico en plan drama i en plan dificultat, o me la puc explicar en plan inspirador, la mateixa experiència. Per tant, per què no allò que ja sabem fer, allò que ja ens ha sortit bé, per què no ens hi recreem una miqueta més i ho podem realment posar en valor? Vull dir, hauríem de tenir una vitrina aquí a nivell mental de totes les coses que ens han sortit bé, quan segurament el que tenim molt al davant i el que veiem primer és tot allò que creiem que no hem fet bé. Hauríem de tenir realment molt més aquest cofre, molt més a la vista, per veure el que hem fet bé. Jo aquí
tindré un punt d'atreviment perquè us faré fer una dinàmica, no caldrà que us aixequeu, perquè vull que exploreu què és això d'explicar-te una història i de com em sento segons com me l'explico. D'acord? Per tant, us faré una proposta. La farem d'una manera amb els que esteu aquí i alguna altra manera de fer-la a casa. Penseu en 3 experiències, sí? Aneu pensant en 3 experiències que han sigut difícils d'alguna manera i a partir d'aquí, què vau fer per superar-les? Què et deies a tu mateix? El diàleg intern, recordeu? I quin aprenentatge difícil vas aconseguir? La meva proposta serà, els de la sala, que d'aquestes 3 experiències ne trieu una, busqueu un company o companya, algú al costat o algú al davant, i us l'expliqueu. Explica i l'altre escolta i després a la inversa. I que pugueu realment reparar, identificant com et sents mentre ho expliques, què t'està passant a tu mentre ho expliques d'aquella manera, sabent que estàs explicant alguna cosa que et va costar, fent-te conscient de què vas activar, què vas fer tu per en sortir-te'n i què et deies a tu mateix, i percebre com se sent l'altre. Després també us ho podeu comentar, no? Hosti, m'ha agradat, no m'ha agradat, ostres, aquesta història, o m'ha mogut, m'ha emocionat. Sí? Els de casa, si teniu algú, també ho podeu fer, i si no, us proposo que les 3 experiències agafeu un paper i us poseu a escriure realment el relat i sobretot posar aquesta atenció en allò que vas activar de tu en positiu, en el que et vas dir en aquell moment i en el que vas aprendre. Perquè a vegades fer-ne 3, resulta que la ment té una cosa molt estranya, que és quan 3 vegades has fet alguna cosa i agafa un patró. D'alguna manera és com que sovint me passa això. Passen 3 vegades alguna cosa i diem sempre em passa el mateix. No sé si us sona això també. El cervell amb 3 vegades ja fa com un conjunt. Per tant, us ha donat temps de pensar, perquè segur que teniu moltes experiències difícils. El que no sé si ja heu après en aquestes experiències a posar-hi aquest tipus de diàleg de què vaig ser capaç de fer, què vaig aprendre i què pensava en aquell moment. Jo ara us proposo, me la jugo, amb el temps que em queda, us donaré 10 minuts, us avisaré els 5 minuts que feu canvi de parella i anem a veure què passa. Podeu xerrar també del temps que fa avui o del que fareu el cap de setmana que ve, jo no ho sabré, però estarà bé que us convideu realment a entrar dins d'aquesta experiència. Per tant, comenceu ara. Jo mentrestant m'aniré a beure aigua, d'aquesta aigua que ens han deixat en el got. Vinga, el temps comença ara, us dono 5 minuts.
Hola, sí. Us queden 2 minuts pel primer torn de parlar, després us aviso del canvi. Sí, feu. Molt bé, aneu tancant la primera conversa, aneu arribant a la conclusió, segur que hi ha gent que encara està branquejant, explicant l'experiència, aneu a dir, el que vaig aprendre va ser tal cosa, i l'aneu tancant i feu canvi. Molt bé, us queden 2 minuts.
Molt bé, aneu acabant. Ja sé que ara ja el rotllo ja va bé i ara ja s'ha generat una complicitat. Ara em costarà recollir una altra vegada. Hola, hola. Doneu-vos les gràcies. Si ha sorgit espontani bé, si no, sisplau, vull dir, si hi ha hagut aquest moment d'apertura i de compartir, sempre està bé donar-vos les gràcies. Només faré una pregunta i caldrà que m'aixequeu la mà, perquè m'encantaria fer una roda de recollida, va ser que no, perquè sou molta gent, però ha canviat alguna cosa l'emoció que portàveu a l'inici a com esteu ara? M'aixequeu la mà que li hagi canviat l'emocionalitat? Hi ha alguna cosa que ha canviat, que és diferent? Ja no sé si millor o pitjor, però alguna cosa que s'ha transformat? Vale. És un gran entrenament i molt recomanable fer aquest exercici de tot allò que m'ha passat a la vida. Jo m'imagino que a vegades tinc com dos estanteries, no? Poso l'estanteria de desastre, mal, fracasso, o, hòstia, quant d'aprenentatge he tingut amb aquesta experiència, amb aquesta. A mi em canvia molt com jo he vist la meva pròpia història. On poso jo, no? De quina manera em faig el relat perquè estiguin en una estanteria o estiguin en una altra. Normalment la primera la tinc bastant buida i l'altra la tinc bastant a tope, perquè d'entrada tot el que em passa me sembla bé. O em sembla bé d'entrada perquè ho he viscut bé, o em sembla bé més endavant perquè he après un munt. Per tant, les dono totes per bones, les experiències de la meva vida. Imagineu-vos com ens canvia també l'estar, no? La meva relació amb el món, quan jo sento en el meu interior on estic col·locant totes aquelles experiències que jo he viscut. I quan jo les explico, també quina emoció genero en l'altre, no només la que em genera a mi explicar-ho d'una manera o l'altra, o quina estic generant en l'altre, no? Si inspiro o no, si realment li aporto fins i tot algun clic, no? Que el pot ajudar. Fixeu-vos que és molt, molt, molt potent. Us ho recomano també començar a revisar històries i com ens les expliquem i notar quan l'expliques quin és l'efecte que fa en l'altre, te donarà una pista de quin és el to i quines són les paraules que estàs triant. Una altra cosa que vaig pensar que per mi era molt important, evidentment hem treballat el que seria el diàleg intern i com fer-lo, no? Com ajudar que sigui a favor nostre. Em va venir també una mica la necessitat de treballar els autoboicotejadors que tenim. Cadascun té els seus, però hi ha un bastant generalitzat o que em trobo molt sovint, que són els sentiments de culpa. Ahir vaig fer un taller a la tarda amb un grup de joves que fan tot un projecte de gestió de les emocions i el taller era d'autoconeixement, joves entre 18 i 25, m'encanta treballar amb aquesta edat perquè tenen els mateixos problemes que els 50, però és més fàcil per ells normalment desfer totes aquelles connexions neuronals perquè són més recents i fer-ne de noves, amb la qual cosa estan molt receptius. I ja sortia el sentiment de culpa, de sentir-me culpable, de moltes coses. El sentiment de culpa, tal com jo ho visc, és molt la meva manera de veure-ho, és molt poc útil i ens ve sovint per una herència cultural. Altres països, amb altres cultures i altres religions, no tenen aquest sentiment. Per tant, anem-se-la a plantejar. Canviar alguna tan senzill com en lloc de dir em sento culpable, que normalment em porta a castigar-me, penseu culpa, càstig. En el nostre mapa mental, culpa comporta càstig. Per tant, si sento culpable per alguna cosa, m'autocastigaré i tindré realment un autoboicot. Podem canviar culpa per responsabilitat? Sí, proveu. Canvia molt cap a on m'aporta. La culpa em porta al càstig, per tant l'autoboicot. La responsabilitat em porta cap a l'acció. Què puc fer si això no m'ha agradat, si he fet mal a algú, si he perjudicat alguna situació? Què puc fer diferent? Em dona molt més poder. La culpa em porta molt més al bloqueig. És com jo ho visc i és com jo ho transformo i és com ajuda els altres amb els que treballo a fer-ho. I és important saber que sempre posem en marxa la millor conducta possible a cada moment segons el nostre nivell de consciència i segons les nostres capacitats. Si fa 2 anys ens va passar alguna cosa que no va tenir el resultat que esperàvem i ara diem hauria d'haver fet, és molt trampós fer-nos això.
En aquell moment, en aquell 2 anys abans, el nostre nivell de consciència era aquell i les nostres capacitats eren aquelles. I la conducta humana tendeix a activar aquella que en aquell moment té millor disponible. Si ara al cap de 2 anys ho faries diferent, enhorabona, ara ho faràs diferent. Perquè el teu nivell de consciència, amb una mica de sort, s'ha ampliat i el teu repertori de conductes, amb una mica de sort també, s'ha fet més divers. Per tant, no ens fem trampes tampoc dient hauria d'haver fet, perquè recrear-nos en això ens fa mal també i ens fa sentir torpes, inútils, tot allò que ens dèiem que no ens hauríem de dir. Com seria dir, ara, si em trobés en una situació similar, m'he donat compte que el que podria fer és... Hi ha alguna cosa que canvia en vosaltres també quan noteu aquest canvi de perspectiva? Quan feu les paus una mica en tot allò que vaig fer va ser perquè és el que sabia fer millor? Els altres també, però aquí entraríem molt en treballar la relació amb els altres. Els altres que ens van fer mal i ens van putejar o ens van decepcionar, etc., també feien el millor que sabien en aquell moment. Potser ara seria diferent. Per tant, per mi és molt important agafar el passat només per aprendre què he après d'allò que vaig viure, no per recrear-me en que malament ho vaig fer i a partir d'aquí enfocar-ho cap al futur. I jo faig servir molt aquesta metàfora, llença la pala ben lluny, perquè quan la gent detecto que hi ha un sentiment de culpa, li dic, és com si agafessis una pala i comencessis a fer un forat, que malament em sento, pare, i vinga un forat, i et posessis dins d'aquest forat, i això és molta feina. I dic, no, no ho facis, perquè el camí ja és difícil si l'anem fent pas a pas. Si a més has d'estar fins a baix, has de tornar a sortir, has de tornar a fer el camí, és molt cansat. Seria molt millor, evidentment, no haver-hi de caure. Sort que hi ha gent sempre que ens ajudarà d'alguna manera, amics, un terapeuta, un coach, amb l'esport, com veurem després, la família... Però podem evitar fer els pous? Podem intentar veure que quan tenim la pala a la mà, a vegades hi ha gent que durant un dia l'ha de tirar 20 vegades lluny. És donar-nos compte si la tornem a tenir a la mà i si estem començant a fer el forat, parem. O sigui, vinga, 2 palades, vinga, ja m'he donat compte més ràpid. Però, ostres, estalviem-nos-ho, fem-nos-ho fàcil. Aquesta és la imatge meva del sentiment de culpa, de lo poc útil que és. En canvi és, ostres, l'he cagat aquí, o hòstia, no he fet això, ho podria fer, i jo el que faig del gesto és, vinga, doncs què hem de fer? És arromangar-me, doncs me pongo. Perquè l'altre, ja et dic, és legítim, és molt humà, però és bastant inútil i ens fa perdre molt de temps i molta energia. Anem a veure, hòstia, doncs què he de fer? Què he de fer diferent? Què he d'aprendre de nou? De què m'he de donar compte? Què és difícil per mi dir en veu alta? De què m'he de fer càrrec, etc. Per tant, soc molt fan de culpa no, responsabilitat sí. Jo crec que 100% responsable de les coses que em passen, que visc, i això em dona poder. Que a vegades ens espanta, perquè el victimisme, que és una cosa que està molt extès i molt normalitzat, té un benefici secundari, és, com pobre de mi, si no fos què, doncs no m'he de posar jo a això, a romangar-me. Però si resulta que sí, que depèn de mi i m'he de romangar, primer dius, hòstia, però passat aquest moment és dir, si depèn de mi, doncs me pongo a ello, perquè de sobte se m'obren moltes possibilitats. Per tant, la meva autoestima puja, perquè em reforça la meva competència. Què diria llavors? Amplia consciència, vull dir, obre, apertura, fes-te preguntes, diversifica conductes. Se suposa que els anys ens haurien d'anar a favor d'això, que cada any hauríem de tenir un repertori de conductes molt més ampli per ser més adaptatius. No ens quedem amb aquestes autopistes neuronals d'hàbits que se'ns queden molt enganxats. Identificar aprenentatges fets, que en tenim un munt i per tant són els que ens permeten realment anar reforçant aquesta autoestima, aquest autoconcepte i aquesta percepció de mi mateix. Hòstia, si tinc un munt d'aprenentatges fets que em queden per fer, ostres, sí, però anem a celebrar els que ja he fet. M'ha agradat aquest giro, Jo m'ho he passat molt bé fent el power, és un power molt senzill, però totes les transicions a mi també m'han molat molt, ha sigut xulo.
Gran pregunta, que us regalo. Què faràs diferent la següent vegada que et trobis en una situació similar? Per deixar de fer, com és que vaig fer això, no hauria d'haver fet això, aquella vegada que em va passar, Vale, què faré diferent la següent vegada que em passi una cosa similar? Ostres, el cervell està al teu servei. Se t'obren allà un munt d'opcions, però li has de fer bé la pregunta. Vale, anirem amb una altra eina. M'aneu seguint fins aquí? Aixequeu-me la mà, sí? Sé que heu marxat en algun moment perquè la ment costa molt estar-hi 100% aquí, però no passa res, vale? Ara us torno a recollir, sí? Anem tots junts? Perquè ara ve una eina que jo faig servir molt, també la gent que em coneix ja m'haurà sentit a parlar, la faig servir molt per mi, la faig servir molt al meu nivell personal, professional, maternal, relacional, amb els equips, amb tothom. Té una mica a veure amb el que l'Òscar ha explicat, jo potser ho explico d'alguna altra manera, però veieu que té relació, per tant he pensat no estaré dient cap bestiesa, veig que anirem una miqueta en la mateixa línia. És molt important ser conscients ja, ara que som adults, a on i quan fem les coses, quines ens estan sentant bé i quines no. Ja que ens podem moure, podem decidir on estem, la major part de vegades, venir avui aquí, aquest entorn o aquest ambient, jo crec que heu pressuposat que us passarien coses agradables. Per tant, siguem conscients de que no és innocent tampoc l'entorn on estem. Cada entorn activa en nosaltres algunes situacions que ens obren, que ens fan estar més lluminosos, que ens fan estar més talentosos, i n'hi ha que ens tanquen i ens fan sentir molt petits. Doncs anem-les triant una mica, unes més i les altres, algunes no les podrem evitar però les podem reduir. Per tant, siguem conscients també què ens senta bé a nosaltres i què no, i triem-les. Revisem també conductes i capacitats. Cadascú té un repertori, però que és un repertori que és dinàmic. I siguem capaços d'identificar les nostres capacitats, habilitats, talents, tots en tenim. Ahir també en aquest taller una noia de 24 anys va saber dir-me ostres, és que m'està costant molt identificar les meves capacitats. Era algú que havia fet una carrera. O sigui, una carrera, uns estudis ja d'aquesta edat, hi ha moltes capacitats que s'han posat allà en acció. Com és que ens costa que quan algú ho hem fet i sembla que ja està, no hem sigut capaços d'identificar les nostres capacitats? Que no les fem servir en tots els ambients no vol dir que no les tinguem. Que jo em comuniqui molt bé professionalment i no em comuniqui bé a casa i no m'entenguin, no vol dir que no tingui una bona capacitat. El que he de veure és si l'estic fent servir de la millor manera en tots els ambients possibles. O ja m'està bé. O que una capacitat l'hagi tingut fa temps i ara no la faci servir no vol dir que no estigui allà. O sigui, l'autoconeixement en aquest sentit és super revelador i super necessari. A vegades només veient quines coses estem fent a la vida podem fer la inferència de quines capacitats estem activant. Sabem organitzar-nos, avui heu sapigut organitzar-vos bé per ser puntuals, la majoria de gent, estar aquí en el moment adequat i deixar de fer altres coses durant aquest matí. Aquí hi ha diverses capacitats, gestió del temps, organització, previsió, anticipació. Si hem de poder utilitzar aquest llenguatge, l'hem de poder tenir més a la mà. Superimportant, llavors, però, el següent nivell. Per mi aquests nivells realment me serveixen per ordenar allà on ens estem perdent i estem perdent força en el nostre jo i on podem guanyar força. El nivell de les creences, que cada vegada anem a un nivell més intern, és el 99,9%, és la meva creença, el 99,9% de pensaments que tenim són un grup de judicis i interpretacions sobre el que em passa i sobre el que passa al meu entorn. Per tant, no hi ha veritats, no en tinc cap, jo a la meva edat encara no tinc cap veritat absoluta. Tot el que jo penso m'ho puc revisar i jo puc tenir una caixa d'eines, o sigui, un grup de capacitats brutal, i he conegut gent molt talentosa que no està sent feliç i no està fent allò que li agradaria. Per tant, on estem topant a aquest nivell? El nivell de què m'estic dient, quin és el meu diàleg intern, quina és la interpretació que jo estic fent sobre allò que jo soc capaç o no de fer. Fins i tot sent capaç de fer-ho, com passava ahir al taller, que em deia una noia, no, ja veig que soc capaç, però no sé reconèixer-m'ho. Per tant, fem molt d'endreço aquí. Quines creences, judicis, interpretacions estic
tenint, que m'estan ajudant, obrint possibilitats, deixant-me avançar, aprendre coses noves, utilitzar les meves capacitats al màxim i quines m'estic dient, quin és el meu diàleg intern, quina és la meva narrativa que m'està limitant, que m'està entorpint, que m'està bloquejant. I això és com la imatge que tens un jardí i el tens molt bonic però et surten males herbes, sí? A la que et descuides una mica, 4 pluges i no estàs pendent, què faries perquè et llueixi? Anant traient males herbes. I això s'ha de fer de tant en tant. Amb les creences igual. Quantes han quedat instal·lades en el nostre mapa del món des de petits, que amb la millor de les intencions els nostres pares ens han regalat allà generosament totes les seves pròpies creences, tot l'entorn familiar, tot l'entorn social. L'adolescència ja ens permet realment normalment qüestionar-nos-les, però en queden moltes per allà sota que ens limiten. Tan bàsiques com soc capaç o no, m'ho mereixo o no, jo és que sóc així, que en la identitat també veurem que hi ha moltes creences. Simplement fem-nos preguntes, vols dir? Tota l'estona sóc així? Això és el que em passa sempre? Estaria molt bé, per ser més saludable, poder-nos-ho qüestionar. Llavors té encara un nivell més profund les persones que ens permet realment conèixer-nos i penso que aquest és un coneixement realment dels més útils perquè ens indica o ens guia o ens permet realment reconduir moltes de les coses que ens passen, que són els nostres valors. Tots aquests nivells estan relacionats perquè els meus valors tindran molt a veure amb el que jo m'explico sobre les coses que són importants per mi o no, les que m'afecten o no, les que jo vull per mi o les que vull pels altres. I per tant, molts dels valors que jo tinc, si sóc coherent amb ells, es traduiran en una sèrie de conductes cada dia. Si el respecte és una conducta, és un valor molt, molt important per mi, que ho és, normalment moltes de les meves conductes haurien de ser respectuoses, des del llenguatge que utilitzo, la manera com me relaciono amb mi i amb els altres. Per tant, té molta relació a tots els nivells i els valors ens ajuden molt. Els valors realment són molt únics. A vegades tenim la tendència des d'una supèrbia inconscient, amb tots els respectes, de pensar que quan els meus són xulos són els millors. I no entenc que els altres no tinguin aquests valors, perquè haurien de ser els valors. I està molt bé donar-nos compte que són els meus i que l'altre té uns altres i que simplement des de la curiositat i no des de la necessitat de tenir raó o des de la necessitat de que tot encaixi amb la meva manera, quins deuen ser els valors de l'altra persona, perquè l'altra persona fa, pensa o sent d'aquella altra manera. I d'aquí realment ens podríem sentir bé amb nosaltres mateixos i relacionar-nos millor amb els altres. Per tant, després ens quedaria la identitat com a nivell que estaria a la base, el més profund, però la identitat al final per mi és el resum o és el conjunt de quins són els meus valors principals, no els importants, sinó els vitals. Amb quines creences, interpretacions i judicis llavors jo em relaciono amb mi i amb els altres, quines les meves capacitats poso jo en acció gràcies a això, quines són les conductes que reflexen aquestes capacitats i aquests valors i en quins ambients jo m'expresso i jo els activo. I això està viu, que vol dir que la meva identitat està en continu moviment, està en contínua evolució. Afortunadament no sóc la mateixa que als 15, 20, 30, 45 anys, en tinc 54 i espero que als 60 senti que alguna cosa ha canviat. Perquè què és la identitat? Era una gran pregunta que ens fèiem ahir a la tarda també amb aquest grup de joves. Vaig dir, quantes hores tenim? Bé, com no en tenim massa, anem-ho a resumir. Per mi hi ha una essència, que és un 1% de la identitat, vinga, va, potser m'he passat, un 20% de la identitat, per no incomodar, però la resta, amb tot això que sabem ara o que jo crec que es mou en nosaltres, mireu tot el que pot anar canviant. És més, quantes coses de mi encara estic aprenent ara. Des de la curiositat i des de l'amabilitat a mi mateixa, tot allò que surt, tant si és còmode com si és incòmode, a mi em fascina. I això és una sensació que us vull transmetre, com que ens hem de fascinar. Però si és nostre, com no ens ha de fascinar, com no ens ha d'interessar, com no ens ha d'estimular? Una miqueta és la manera de tenir una autoestima sana. És tot allò que és meu, d'entrada, si m'és fàcil, còmode i alegre, doncs ho celebro, i si no, ostres, què és això? I què fa jo ara amb això? Perquè a vegades la part fosca, a mi, és la que més m'interessa de les persones. Perquè allà hi ha xitxa interessant. Hi ha material que a vegades és molt potent també poder-lo conèixer.
Sentiment de culpa, sí? Llença la pala ben lluny. Els nivells neurològics. Vigilem sobretot què és el que m'estic dient a mi mateix, les creences. I a partir d'aquí, una mica donar-nos compte que el món és com és, però el que és important és que jo el veig tal com jo sóc. No sé si es veu una mica, que queda com una mica és... Aquest no està pintant realment el paisatge. Ho està pintant com ho veu ell. Però si ho tenim en compte, des d'aquí sempre és jo veig les coses així, jo les sento així. Primer em valido el que jo sento i el que jo veig, però no necessito convèncer l'altre dient això és així, que aquí és on entren els conflictes. Jo què sé si això és així? Jo puc afirmar, jo ho veig així, jo ho sento així. I després puc dir-me, i veure-ho així m'està bé, o veure-ho així no m'acaba de convèncer, a veure què puc canviar. Sí? Una mica és la imatge. I per mi això seria el nostre mapa del món. Conèixer el mapa del meu món em permet realment conèixer què em passa a mi, què sento jo, què és important per mi, què vull que sigui diferent. Hi ha una sèrie de creences que se'n diuen pressuposicions, que jo us les volia llegir tal qual perquè crec que no les podria millorar. El mapa del món se refereix no al territori. Les persones elaborem mapes mentals sobre aquesta realitat i aquests mapes extrets de vivències subjectives no es poden confondre o prendre per la realitat. I això que sembla tan evident, jo contínuament en les converses del meu entorn sento que la gent ho viu d'una altra manera. Això és així, no, què és això, no, què és així. És que és així i això. I segurament hi ha una tercera i una quarta persona és d'aquesta manera i d'aquesta. I de totes les maneres d'aquestes i segurament encara alguna més, perquè la realitat és molt complexa. Per tant, fem-nos càrrecs de com ho veiem nosaltres, sentim-nos una mica responsables d'això i a partir d'aquí gestionem-ho a favor nostre. També hi ha l'altre, no és el territori o la realitat o allò que està passant el que em limita, sinó aquestes possibilitats disponibles que jo percebo a través dels meus mapes. Els recursos i capacitats i creences reflexats als nostres mapes em permetran gestionar allò que em vagi trobant d'una manera o d'una altra. Per tant, torna a ser, me'n puc fer responsable d'això, hosti, que bé, tinc tot aquest poder que s'amplia davant de mi per veure si allò que m'està passant a fora té a veure amb habilitats, capacitats o creences que jo tinc. Un parell més, que tinc temps. M'ha agradat, aquest clinc, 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 m'ha agradat. El mapa no és el territori. No, tota persona té el seu propi mapa del món. És superimportant. El meu és el meu, el seu és el seu, no té per què ser igual. La seva construcció està determinada per factors genètics, socioculturals i la història personal de cada individu. Quan jo prenc consciència d'això és quan penso, si lo difícil és que ens entenguem amb els altres. Perquè tot en mi és molt únic. Hi ha una combinació entre la meva experiència, la meva família, els meus pares, els meus avis, el meu entorn, la meva escola, el meu barri, que fins i tot anant amb algú molt similar, al mateix barri, seran coses diferents, en etapes diferents, des de perfils i sensibilitats diferents. Per tant, simplement me faig càrrec que això és com jo soc i com jo ho veig. I si m'està bé a mi, ja està bé. I si no m'està bé a mi, sóc jo que ho he de canviar. I entendre que l'altre és l'altre. Els mapes més efectius i ecològics són aquells que disposen d'un nombre ampli i ric de possibilitats alternatives. Per tant, si el que ens passa no ens agrada, potser tenim un repertori de conductes més limitat, on ens hem quedat molt enganxats, fem coses. Això és allò de sortir de la zona de confort, que ho puguem triar nosaltres, que si no la vida ja ens hi espeny. Fem coses diferents. Anem-nos a posar a prova de tant en tant. Tinguem curiositat de què sorgeix en mi quan vaig a un lloc nou, parlo amb una persona diferent, quan tinc aquest punt d'atreviment. Què descobreixo en mi? Realment són molt complexes les persones. Per tant, tot allò que us heu dit fins avui de vosaltres, primer, igual és una putada, però poseu-vos-ho en un interrogant. Ja sé que a vegades jo creia com una mica de hòstia, però llavors si no sóc això... Bueno, anem a sostenir una mica d'aquest. Si no sóc això, potser sóc això i moltes coses més, o què més hi ha? Perquè llavors l'autoestima és com una cosa esponjosa, com una cosa viva, com una cosa que realment la puc anar jo alimentant i decidint.
i no és algo que m'han heredat o he heredat dels pares o que m'han donat a l'escola, sinó que ara que ja soc adulta em puc fer càrrec d'això. Els mapes, la bona notícia, penso, és que es poden canviar, enriquir i ampliar. Una manera molt clàssica d'ampliar o enriquir mapes és això que esteu fent avui. Xerrades, tallers. Un altre és viatjar, que és obrir una miqueta a vegades esquemes i maneres de funcionar molt locals. Un altre és llegir. Per tant, ja hi ha coses que tenim molt a la mà per poder ampliar aquests mapes i poder, aquestes estructures que tenim a vegades sobre el que pensem que som i som capaços de fer, com deixar-les una mica sempre més obertes, més flexibles. Fixeu-vos que llavors per mi el que és important és que pots corregir i canviar conductes que no funcionen, treballar en capacitats que et falten. La bona notícia és que aquelles que no tens de natural es poden entrenar. Jo explico molt l'exemple de que jo no sóc una persona ordenada, declaro en veu alta davant de tothom. La gent que em coneix ho sap, saben que tinc piles de paper sempre a la taula. M'avorreix molt l'ordre, però evidentment és necessari, sobretot en l'àmbit professional, perquè passar-me 2 hores buscant un paper ja fa anys que intento no trobar-me en aquesta situació. Què he fet? No és una habilitat que jo tingui d'entrada, però he observat persones al meu entorn que són molt ordenades i he après a comprar carpetes i posar etiquetes. Us semblarà molt bàsic, però a mi m'ha ajudat molt. Hi ha gent que ho té de natural, això. Hi ha gent que és molt ordenada, que de seguida tenen aquesta capacitat d'estructurar i de guardar les coses i de trobar-los una manera. Cadascú ha de veure què se li dona ja de fàcil i quines coses no se li donen d'entrada, però les necessito. I si no les necessito, jo no sé cuinar gaire bé, però no passa res. He trobat, al meu company li ha agradat la cuina i cuina ell. O sigui, no cal que tinguem totes les capacitats, sinó les que en aquell moment jo vegi que em són necessàries. Me dono permís per triar-les jo. Aquest és xulo també, Però respecte de forma exquisita a la teva identitat. Recordeu els nivells? Podem treballar-nos a nivell de creences, de capacitats, de conductes, canviar d'ambients, però siguem exquisits, curosos i amorosos amb la identitat. Qualsevol frase que comença amb un jo soc, que és on està l'autoestima, ha de ser sempre en positiu. Ha de ser tipus, jo soc una persona valuosa, extraordinària i benvinguda en aquest món. Ho soc de naixement. El que em pot passar és que a vegades m'hagi enredat amb una sèrie de creences que no m'estan ajudant, pot ser que em falti alguna capacitat en una situació nova, que no me n'en surto, pot ser que tingui una sèrie de conductes que he de revisar. Aquí jo puc anar a apretar-me una miqueta, però no començar frases com jo sóc un desastre, jo sóc una despistada, jo sóc una desendreçada, jo sóc... Tot el que em posi aquest nivell en negatiu em costarà molt de canviar-ho. A més, són etiquetes i són interpretacions. Si jo em dic jo soc desordenada, em faria la pregunta, ho soc 24 hores al dia, tots els dies de la setmana i tots els dies de l'any? I diré, no, a vegades ho soc ordenada. Per tant, actuo a vegades de tal manera que no poso ordre. Veieu la diferència? Ostres, fem-nos-ho fàcil també, no? Anem-nos a tractar bé amb la identitat, a nosaltres i als altres. Moltes discussions de parella, com comencen, mira que tu ets, doncs anda que tu... Doncs tu més. Si ens hem atacat la identitat, doncs tu ets despistat, doncs tu ets un cas, doncs tu ets un desastre, ens posarem a defensar-nos perquè és una cosa molt instintiu. I hauríem de poder dir, quan tu fas això, jo em sento molt molesta, canvien les coses, ja no ataquem la identitat de l'altre, que de l'autoestima tots anem una miqueta tocadets. Tots. Vull dir, per 1000 raons. Ja hem vist com és la construcció de l'autoestima, ja hem vist que hi ha coses que depenen de l'exterior, i allà ha arribat de tot a la nostra vida. Per tant, el que depengui de nosaltres i amb les relacions significatives que tenim a prop, siguem una mica més curosos amb la identitat, que allà hi ha el pilar de l'autoestima. Un altre recurs, i ja ho he dit en algun moment mentre parlava, jo em dono permís. Tot aquest crític que dèiem inicialment, aquest crític, aquest jutge que està tota l'estona dient bo, dolent, correcte, incorrecte, això no ho hauries de fer, no hauries d'estar sentint això, jo el desactivo quan em començo a donar molt enllà i dic jo em dono permís per no estar bé.
Em dono permís per no saber a vegades, em dono permís per trencar-me, em dono permís per estar perduda, em dono permís per estar xalabrada, em dono permís avui per haver-me equivocat en algun moment, em dono permís... Hi ha alguna cosa relaxa en mi aquí i em fa sentir molt més tranquil·la i em fa llavors poder accedir a la meva caixa d'eines, a les meves capacitats de manera més ràpida i no quedar-me enganxada en... Hi ha un llibre molt xulo, me'l van ensenyar fa anys perquè jo utilitzava ja aquesta expressió i una persona em va dir, hi ha un llibre que es diu així, Me doy permiso. Us el recomano molt, perquè a més me'l vaig estar mirant per internet i vaig treure aquestes frases. Em dono permís per no veure la vida tal com em van dir a la infància, com a mancances, pors i pecats. Em dono permís per desenvolupar les meves capacitats creatives. Em permeto començar a escriure poemes o relats, o a pintar, o a esculpir, cantar, descobrir, fer música, viure. Em dono permís per no tenir per davant por davant del desconegut, perquè per què hauria de ser dolent o difícil el que m'espera? Em dono permís per no complicar-me la vida innecessàriament. Em dono permís per no estar justificant tot el que faig, encara que els sembli estrany als altres. Ara em permeto parar i fer o no fer molt suaument el que em vingui de gust. Em dono permís per no esgotar-me intentant ser una persona excel·lent. Em dono permís per no equivocar-me no una sola vegada, sinó totes les vegades que em passi. Hòstia, jo em dono permís moltes vegades. I a mi això m'ha ajudat molt. I quan ho comparteixo, si us ho emporteu i a algú li serveix, i a partir d'avui hi ha alguna cosa també que relaxa aquí, quan estem aquí relaxats, accedim molt més fàcilment a les nostres capacitats, accedim molt més fàcilment als nostres talents. Quan estem tensos, quan ens estem aixecant, hi ha alguna cosa que es tanca i hi ha alguna cosa que s'espatlla. Per tant, jo us convido molt a utilitzar el donar-me permís. Tinc temps, perquè ara ve aquesta part. Sí, us continuo tenint aquí a tots? Vale? Continuem, sí? M'aixequeu la mà? Vale. Perquè parlarem de les etiquetes. Vale? La identitat és un concepte dinàmic i complex, l'Òscar també ha coincidit, per tant, vale? Això és el que estem tota l'estona treballant, és com que sigui el que sigui que heu pensat fins ara de vosaltres, penseu, bueno, això pot canviar, d'acord? La meva proposta avui és que reviseu les etiquetes que us heu posat fins ara, les que us van posar de petits, també aquelles etiquetes gratis dels papes, dels avis, dels profes, una abraçada a tots els profes, però, sisplau, vigileu les etiquetes, que les escoles i els instituts les regaleu. Massa gratis. Les etiquetes què vol dir? Aquest nen és així. Bueno, no sé, és així o fa això en aquest moment, en aquestes circumstàncies. Igual és una conducta segons l'ambient on està. Cuidado, perquè això va parar a la identitat i en la identitat està la nostra autoestima. I fins i tot aquella frase tan innocent com «Ostres, aquest xiquet s'assembla molt al seu avi». Potser el seu avi tenia una sèrie de defectes que tots sabem i sembla que sigui molt graciós el dir-li això, però, ostres, hi ha un efecte allà, hi ha un efecte que no sabem on va parar. Per tant, cuidadito amb les etiquetes. Clar, la pregunta és, realment soc així com jo dic que soc? Soc tranquil·la o soc nerviosa o despistada o torpe o tonta, oxigent o divertida o allò que m'han dit o que jo penso que soc? Tornaria a fer la pregunta. Si ho soc és que és 24 hores al dia tots els dies de l'any. Si no és així és que a vegades funciono així. Recordeu allò de dinàmiques, estratègies, maneres de funcionar? És una manera de funcionar. Una de les que tinc. No soc així, perquè la que soc així me quedo una mica com a tancat amb això i no puc explorar moltes altres opcions, com el cas de... Sempre en el grup hi ha algú que és molt el xistós, el graciós... Hosti, quan passa un temps i aquella persona passa diversos dies com a sèrio, la gent es preocupa molt. I què et passa, i què et passa? No res. Bueno, aquella persona està passant per un altre moment. I la veritat és que el fan sentir molt incòmode, perquè ha de respondre a l'etiqueta de «però si tu ets el graciós», però si tu has d'estar tota l'estona dient, no? O el reflexiu no pot ser impulsiu. Oh, mira que està fent tal, no, però si no... Bueno, perquè és un impulsiu, potser un reflexiu. Hosti, a vegades les etiquetes vigilem-les que ens poden ajudar, perquè el cervell necessita com a identificar-ho, però després ens tanquen. Vale, pues voy rápido. Perquè us he preparat això.
Tots tenim diferents jos. És aquest el concepte, sobretot en aquesta identitat, en aquesta autoestima. A veure quins jos tenim, quines dinàmiques, quines estratègies. Jo tinc diferents neus, que vesteixen diferent, funcionen diferent, parlen diferent internament, evidentment. La idea és conèixer-les, identificar-les, estimar-me-les totes, veure què volen de bo per mi, fer reunions d'equip, Claro! Però és que totes, fins i tot aquella que sembla la Neus paranoica, també vol alguna cosa de bo per mi. El que he de fer és veure com la recondueixo si se me'n va de les mans. Una mica aquesta és l'última cosa que us llanço. Sovint les persones entrem en conflictes perquè diferents parts de nosaltres volen coses diferents. Saps allò d'aixecar-me que vull fer una cosa i acabo fent la contrària? No estem bojos. És que no ens hem acabat d'identificar quina part de mi al matí volia una cosa i l'altra part de mi n'en volia una altra diferent i no s'han posat d'acord i les tinc una mica salvatjades. No, la idea és identificar-les. Dinàmiques, maneres de funcionar, totes són meves, jo me les estimo molt a totes, me fan molta tendresa i això em fa sentir realment amb una autoestima molt sana. Ja ho dèiem al començament, no per tot allò del que me'n sento orgullosa i em fa brillar, sinó fins i tot aquelles coses que encara més són a vegades incòmodes, difícils, però, ostres, si són meves, què menys que estimar-me-les? I una mica seria, jo crec que, l'últim consell. Deixa anar la necessitat d'encaixar tot arreu, deixa anar la necessitat de caure bé a tothom, no, per favor, això voldria dir que us esteu encaixonant molt i esteu sent massa normals, que és molt avorrit. Deixa la necessitat de comprar-te els altres, sisplau, compareu-vos només amb vosaltres, deixeu viada, l'enveja, totes aquelles coses que també boicotegen ai, diu, ja l'he enganxat allà. Per acabar, ningú és millor ni pitjor. Per mi el concepte és soc diferent i m'agrada ser-ho i la meva recerca tota la meva vida és veure en què soc diferent i com ho disfruto i com ho comparteixo. I llegir-vos, i m'agafaré aquests minuts, sisplau, perquè m'agrada molt aquest poema. La nostra por més profunda no és que siguem inadequats. La nostra por més profunda és que som poderosos sense mesura. És la nostra llum i no la nostra foscor el que més ens espanta. És que ens preguntem qui sóc jo per ser tan brillant, magnífic, talentós i fabulós. En realitat, qui ets tu per no ser-ho? Ets un fill de l'univers, el petit jo no serveix en aquest món. No hi ha res d'il·luminat en encongir-te perquè d'altres persones no se sentin insegures al teu voltant. Tots estem destinats a brillar, com fan els nens. Vam néixer per manifestar la glòria divina que és dins nostra. Aquesta no hi és només en alguns de nosaltres, sinó que es troba dins de tothom i mentre deixem que aquesta ho faci, inconscientment donem permís als altres per fer el mateix. A mesura que ens alliberem de la nostra pròpia por, la nostra presència automàticament allibera els altres. I aquest seria per mi una mica al final. Ja ets suficient, tal com ets. Ja està.